El que destaco és, que el nen pugui ser capaç de personalitzar la seva pròpia agenda i que per tant la diferenciï d'altres escoles, sigui la seva pròpia agenda, però el que més destaco és l'ús que se n'ha fet. L'any passat les agendes, l'anterior, estaven destrossades, guixades, a vegades les perdien i no els donaven un valor essencial, com el que té l'agenda, que és el d'organitzar-te. És una passada, n'he agafat una però em puc ensenyar moltes més. No han fet malbé ni un sol full, no les han guixades, perquè els hi encanta. És a dir, la tenen, a part d'una llibreta d'organització seva personal, la cuiden i se l'estimen, i els agrada molt portar-la. A més, quan coincidim amb altres nens d'altres escoles els hi comenten. Està molt bé tot el tema que hi ha pel mig, hi ha tot un tema de la llengua, d'educació emocional, que es treballa a nivell de tutoria. Bon dia, soc en Jan i vaig a tercer i a mi aquesta agenda m'agrada molt perquè té les taules de multiplicar, que te les pots anar repassant. També té els canvis d'estacions, així t'orientes una mica, i té uns dibuixos molt originals. Bé, nosaltres vam optar per l'agenda de la Terra perquè vam poder veure i comprovar posteriorment que és adequada per l'alumnat, que és molt propera, que és arrelada i que treballa valors com la solidaritat, el respecte i la inclusió entre iguals. I a partir d'aquí valorem que els alumnes dia a dia tenen referències per aquest suport que ens dona amb aquests eixos que també són molt importants al centre. És un acompanyament amb l'ideari del centre. Bon dia, soc la Paula, alumna de segon de batxillerat. A mi el que més m'agrada de l'agenda de la Terra és les diferents dates nacionals que hi ha d'arreu dels països catalans i, a part, les cançons que estan molt ben triades perquè representa molt bé l'essència del que és l'agenda. Des de l'Institut Hipàtia d'Alexandria el que ens va cridar l'atenció de l'agenda és el grau de compromís que té cap al territori i cap als valors que per nosaltres són fonamentals pel nostre projecte educatiu. L'altre aspecte que ens va molt bé de l'agenda és el fet de poder-la adaptar a les necessitats que tenim al centre. Més enllà de les pàgines que són comunes i també amb altres perfils d'agenda, el que ens l'hem pogut és fer molt nostre. Nosaltres dins dels projectes de centre, per exemple, hi tenim l'impuls per la lectura i sí que hi podem incorporar aquells elements que ens semblen essencials per tenir com a referents, més enllà del referent d'aula, tenir-ho també com a referent al tema de l'agenda, des dels qüestionaris de la reflexió metacognitiva, criteris per l'expressió escrita, etc. A més, nosaltres, la nostra segona llengua és l'alemany, també hi hem pogut incorporar arran d'una activitat d'alumnes tot un seguit de paràmetres que són els que també des de la matèria d'alemany s'utilitza a l'agenda.